Buenas, soy Jaume Comas, seleccionador español de 3x3, de junior y senior. Y res, si te agrada el básquet y vos jugar 3x3, pues te aconsellaría que aquest pont de la Puríssima estiguessis pendent dels tornejos que hi haurà. Tenim tot el pont, el 6, el 8 i el 10, per poder jugar i diferents ciutats, a Viladecavalls, Argentona i Badalona. Seran uns tornejos que es lligaran entre si, que amb premis guapos per qui competeixi millor a la suma de tots, i bé, és un tour que aconsello a tothom perquè pot ser molt, molt divertit i de bon molt nivell. També per Nadal, a les èpoques on no hi hagi competició, hi haurà algun torneig més i bueno, en total seran unes 5 estacions per poder jugar al 3x3 durant tot aquest mes de desembre. Entreu a la web de basquetvallès.com i allà teniu tots els links per registrar-vos i apuntar-vos a tots els tornejos que vulgueu. Vale? Podeu jugar-ne un, dos, tres, quatre, els que vulgueu, i en aquesta web ho teniu tot apuntat. Espero que us apunteu i que és una bona oportunitat per jugar 3x3. Vinga, ànims!